Estem en un altre capítol del podcast Nova barra d'Eines, que és un videopodcast de la PAC que hem engegat com un format on poder parlar de bones pràctiques, de condicions de treball i de temes que interessen a les artistes. Avui hem convidat a la Joana Moll, que és artista i sòcia de la PAC i que porta ja molt de temps treballant i fent recerca sobre la relació entre pràctica artística i l'impacte que té en la crisi climàtica. Benvolguda, Joana, Gràcies. com estàs? Molt bé. Per començar, volia preguntar-te com vas començar a interessar-te a través de la teva investigació, de la teva pràctica artística, per la relació entre despesa energètica i pràctica artística o la pràctica que es dona a l'àmbit de l'art contemporani. Doncs a mi em va començar a interessar molt el tema. De fet, ja des de molt al principi de la meva pràctica incloïa o intentava quantificar la quantitat d'emissions generades per als projectes que feia a internet, perquè vaig començar molt fent projectes d'internet, i d'allà també internet és una cosa tan etèria que costa tant entendre que hi ha una materialitat brutal al darrere, i és una cosa de la que jo no n'era conscient, que tot plegat un dia va ser bastant, entre un interès bastant de base o fonamental d'entendre com funcionen les coses de veritat a un nivell més holístic, doncs un dia em recordo estar davant d'una pantalla i vaig dir, ostres, això no pot ser gratis, no? I el segon que em vaig fer aquesta pregunta vaig dir, òbviament que no, no? Però em va sorprendre tant, fins i tot algú que coneix, no diria tant a fons, no? Però tota la part tècnica d'internet i més que un usuari mitjà, diguem-ne, que jo m'estigués preguntant això, clar, em semblava ridícul. I llavors vaig dir, si jo m'ho estic preguntant, quanta gent s'ho està preguntant, no? Doncs potser quasi bé ningú, i que era el cas, no? Això estem parlant de 2013. I a partir d'aquí doncs vaig anar tirant del fil i em vaig interessar no només en temes de consum energètic de les meves pròpies peces i d'internet en general, però també la relació entre tecnologia, societat, política, canvi climàtic, i és una de les coses que està molt al centre de la meva pràctica, entre altres temes. I dius que quan vas començar a interessar-te com per aquesta part de, aquesta materialitat, aquesta despesa, aquest cost que implica com l'ús, amb l'exemple que posaves d'internet, dius que no vas trobar com a ningú més o a no molta més gent que estigués com pensant com també en aquesta direcció? No, i em va sorprendre molt perquè vaig estar buscant referències a altres artistes, gent que hagués treballat en aquesta direcció. No hi havia pràcticament res. Vaig trobar un artista alemany que sí que va fer alguna cosa similar, que va quantificar la quantitat de quilos de carbó que s'havien de cremar per poder servir 1 milió de visites al tràiler d'Avatar, la pel·lícula a YouTube, el 2009, però és l'únic que no va insistir més. Va fer això, que a mi la peça em sembla superinteressant, però no gaire, no? Una cosa que no estava molt instaurada en la imaginació social i encara li costa, Vaig que hi ha més consciència, però a la gent encara li costa entendre, no? Perquè, algo que només veiem una pantalla, que no podem percebre físicament, diguem-ne, o més enllà que amb els nostres ulls, com pot tenir un cost tan gran, no? Sí que estem com habituades o tenim superclar que quan fem un projecte tenim com un pressupost econòmic, no? Ha de costar com aquests diners, però potser sí que no hi ha com aquesta part de quan gastem energèticament o quina és la petjada que deixem amb els processos, sí que queda com encara en un segon pla. Com per exemple les emissions sí que s'intenten limitar, però clar, les emissions venen donades perquè hi ha activitat, no? I l'activitat pot passar perquè hi ha energia disponible. Si no redueixes l'energia, que vol dir modificar dramàticament l'activitat, aquestes emissions no redueixen. Llavors és que no té cap sentit, cap ni un. A part com d'aquest interès inicial o inquietud inicial sobre això, no? Quina era com la materialitat darrere d'internet, quines són altres qüestions que potser queden com això, són més invisibles als nostres ulls o queden més invisibilitzades que t'hagis trobat?
Pràcticament tot. A veure, som cossos petits que estem inscrits dins de superestructures que no són locals, són nacionals i són internacionals i són a nivell global. I és molt difícil entendre primer, on et situes tu com a cos humà, no? Com a ciutadana, com dins d'aquestes estructures, quin impacte tens i com canviar aquestes estructures d'una manera que puguin ser sostenibles, no? Vull dir, però això en qualsevol indústria, tant en indústria de la carn, inclús el sistema d'aigua, el sistema de transport energètic, el sistema logístic global que ens porta les coses que comprem aquí, internet, no? El sistema de combustibles, distribució de combustibles fòssils, és complicadíssim. Per això és molt important mirar, intentar entendre totes aquestes superestructures de manera holística, no? I això, i dins d'una mesura, perquè què vol dir holístic, no? I holístic vol dir dins les capacitats de percepció humana, però aquestes no són totes, sí? Llavors és molt difícil visibilitzar aquestes infraestructures perquè no tens un retorn directe. Diguem-ne que, per exemple, tu fas un clic o fas scroll o fas swap, no? amb un dispositiu. Aquests gestos tenen significat a través de moltes altres infraestructures, molts altres cossos al voltant del món, no? Està generant economia per certes companyies, això està passant per molts ordinadors i centres de dades i cables per tot el món, i està fent moltíssimes altres coses que no en som conscients, no? Però el retorn, vull dir, a lo físic, no? D'aquest gest, el retorn que té aquest gest per tu i el teu context, és impossible entendre'l. El té, però és molt difícil entendre'l. I de quina manera, i en quins temps, perquè els temps canvien. Joan, en relació amb aquestes com macroestructures o estructures que comentes que estan connectades o que es connecten amb cada gest que fem al nostre dia a dia, si mirem més com cap a l'àmbit com de la pràctica artística, quins gestos o quines accions consideres que potser hauríem de tenir en compte perquè potser passen com més desapercebudes o no les veiem, però les hauríem de tenir com en consideració? Clar, jo crec que hem de parlar de mons d'art, perquè no és el mateix un lloc com l'Escocesa, les pràctiques, el que m'explicaves ara, no? El sistema de governança, com un MACBA o una Bienal de Venècia o el que sigui, no? Són estructures molt diferents també, no? Que diem que és món de l'art, però en realitat són diferents mons amb pràctiques molt diferents. Jo crec que a nivell com més petit, més fàcil és organitzar-se. També aquí hi ha una cosa que no pots, com es diu, separar els interessos de tota la governança d'una institució amb aquest tipus de pràctiques. Penso que és molt interessant entendre la gent que està al patronat per entendre quins interessos de classe tenen, cap on volen anar, i no pots deslligar això de qualsevol altra acció que vulguis fer en temes de canvi climàtic, no? Perquè hi ha uns interessos molt concrets, no? I llavors aquí també es veu si realment un museu, en aquest cas, vol fer un canvi fonamental o només vol fer un canvi de cara a l'aparador, no? Que és molt diferent. I són molts punts diferents que s'han de posar d'acord, no? No és només la iniciativa de vinga, va, fem alguna cosa, no? Perquè això sí és sostenible. Bueno, si no tens un lideratge que ho apoyi, això no funciona, no? I això és, per exemple, el que vam fer al Santa Mònica. L'Enric, el director, ho va apoyar, però no només va ser l'Enric, perquè vam tancar el museu una setmana, però vull dir, els diaris deien que jo l'havia tancat, i jo no puc tancar un museu. L'Enric no pot tancar un museu. D'acord? Podria ser fins al Ministeri de Cultura, vull dir que hi ha uns no, però hi van haver com tots aquests còmplices que van fer possible que això passés. Sense tota aquesta xarxa això no hagués passat i és molt jeràrquica. Sí? I crec que això és una cosa que no en parlem prou, no? Dels interessos d'una classe social concreta en base que passarà una cosa o no. Encara que aquesta gent hi puguin haver gent de patronats, també els museus d'arreu del món que sí que creuen que el canvi climàtic és un problema, no? Però si va en conflicte amb els seus interessos no es farà absolutament res. I és d'algú s'ha de posar sobre la taula molt més del que ho posem, perquè sembla que això no
Només parlem de l'acció, no? Però no parlem de la fricció i de la negació i d'on ve i per què les coses no canvien, sobretot. I ve molt en base a això, als interessos concrets de classes dirigents. Clar, és com super essencial que la gent que pren com al final les decisions, els seus interessos estiguin com alineats amb aquest canvi, no? Que també són com canvi d'hàbits o canvi de prioritats o de decidir com, en el cas del projecte que vas fer al Santa Mònica, de tancar com quasi una setmana el centre d'art. M'imagino que també com hi ha moltíssimes com dificultats, no? O sigui, com més enllà com d'això, la voluntat de voler prendre una decisió o una altra, que seria com la cosa més essencial, imagino que també te vas trobar amb moltes altres dificultats, potser com per poder com engegar petits canvis o canvis significatius més enllà d'allò simbòlic o anecdòtic a l'hora de reduir com la despesa d'energia en el cas d'aquest projecte. Això va ser molt curiós perquè normalment esperes trobar-te com molts pals a la roda a nivell de governança, no? En aquest cas va ser facilíssim i el que vam trobar, però jo no ho trobo com, no diria que és una dificultat o simplement que eren maneres de negociar, no? Sempre diria que el projecte era una performance i estava fent una performance sense entendre que estava fent una performance, ho vaig entendre després perquè involucrava com molts agents del museu i vam donar veu a tothom que treballava als museus, de la gent que estava a la sala fins als artistes, fins a la gent que estava a direcció, polítics, no? De l'ISEC, vam convidar la ministra de Cultura, havia de venir, al final no va venir, i vam convidar molta gent com a molt diferents àmbits però que tenien una relació directa o indirecta amb el museu. I per mi el més interessant va ser com dir, bueno, tanquem l'aire condicionat a l'hivern i l'aire calent a l'hivern i l'aire condicionat a l'estiu, no? I ja està, mira, jo em quedava tan ample. Però clar, van venir la gent que estava a la sala, van dir, el nostre conveni diu que hem de treballar entre 21, 22 i 25 graus, i clar, em va semblar genial. I una de les... Bueno, vaig dir, ostres, que bé, saps? Però vull dir, les dificultats van ser més aquestes, entendre, bueno, doncs això, un altre cop, el tema dels interessos de cada tipus de context social, no? Laboral en aquest cas, no? I el que ells necessitaven. I va ser superinteressant, perquè el fet de tancar el museu, clar, també van dir, bueno, si es tanca el museu, aquesta gent seguirà cobrant, no? I era molt... Però era, per mi, com tot aquest puzzle amb tots aquests paràmetres, va ser superinteressant, no? Perquè també dius que vull dir, l'energia és un tema, és col·lectiva de per si, no? I les decisions que es prenen en base a la despesa energètica també hauria de ser col·lectiva, no? Perquè té un efecte molt directe o conseqüències molt directes en certes persones, com per exemple, doncs això, tu, si ve un artista aquí il·luminada que diu, vinga, fem un pressupost energètic, bla, bla, jo puc dir missa, no? Però jo aquí em moriré de fred i jo així no treballo. Es va decidir tancar una porta perquè no corrés la corrent d'aire, no? Però moltes de les modificacions va ser per la gent que físicament estava present al museu tota l'estona, sí? Que eren els que estaven més afectats. I això em va semblar superinteressant. Va ser, no sé, va ser molt bonic, això. Sí. I creus que tenim com suficient informació en aquest sentit com per poder comprendre com aquesta mena de decisions que vau estar com negociant en el projecte? No les tenim, inclús. Per exemple, una de les idees del projecte no era quantificar l'energia, sinó quantificar el CO2. I vam convidar una empresa d'enginyers externa perquè ens fessin tota la quantificació del CO2 i ens diuen, bueno, però és que vosaltres esteu connectats a la xarxa d'energia renovables i això computa zero CO2. És com, perdó? Com pot ser que computi zero CO2 si tota aquesta xarxa passa per una infraestructura que no ha estat produïda amb energia neta? I a més, què vol dir energia neta? Per produir energia neta necessites molta energia bruta. Diu, ja, però la llei ho permet. Llavors en podem anar un altre cop als interessos particulars, una classe particular, que és la classe capitalista / política, però bueno, això ho podem parlar després, que això es pugui permetre, no? I llavors hem decidit fer energia, perquè és, bueno,
Si al final hem de modificar les activitats i això computa zero, doncs anem a baixar l'energia i ja està. Sí, i aquest tipus de coses la gent moltes vegades no ho saps. També hi ha un tema que tota aquesta quantificació de CO2 va venir d'una empresa, la British Petroleum, la BP, va fer una campanya de màrqueting ultra intel·ligent, que fas pensa de se m'hagués acudit a mi, el 2009. Sí, total, que va ser, bàsicament es van inventar la calculadora de CO2, no? Però va ser una manera ultra perversa, però molt eficaç, per traslladar la responsabilitat de les combustibles, de les empreses de combustibles fòssils, als usuaris. És com, vinga, va, regula't el teu CO2, sí? Perquè, clar, al final tu ets el que consumeixes, llavors tu ets el que has de vigilar, no? Vull dir, no pots negociar amb tota aquesta gran infraestructura. Llavors, tot aquest tipus d'estratègies, diguem-ne, han fet molt mal, perquè ofusquen tota la maquinària que hi ha al darrere. No? I a veure, és brillant aquesta campanya de màrqueting, no? Però en podríem aprendre i revertir-la i posar-la a l'altra banda. Sí? Això ho pots fer com a projecte, tu. Sí, no ho sé, jo ja... Fas servir com la seva eina. Exacte, per donar-li la volta, però sí que és cert que, bueno, totes aquestes qüestions sobre consum, reducció de residus, etcètera, sí que hi ha com una tendència molt forta a posar com tota la responsabilitat sobre les persones, quan és el que tu dius, no? Com, bueno, és que això ve d'unes macroestructures i d'uns interessos capitalistes polítics que ens sobrepassen. O sigui, que ja podem estar tota l'estona amb la calculadora, que no, però passa que va molt bé, no? Per dir, bueno, clar, us heu de portar millor. Sí. És en anglès diu patronizing, com es diu en català, això? Condescendent, això, i així anem. Jo, per exemple, quan el que t'he dit al principi, no, que vaig començar a quantificar les emissions de CO2 dels projectes que feia a internet, he deixat de fer-ho, però és com, perdó. Vull dir, és que una manera de dir, bueno, ara què, ara ens hem de preocupar totes per gastar menys energia? Bueno, no, menys CO2, de manera individual, no? Una cosa que facis a nivell col·lectiu i que puguis modificar o negociar amb la infraestructura on tu estàs treballant, no? Però si no, de què? I mirant també com, ara que dius, no? Com des d'una perspectiva potser com més col·lectiva, ara des de la PAC, que també estem fent, bueno, portem com uns anys publicant una sèrie de guies que tracten, bueno, o d'alguna manera són recerques que portem a terme amb persones col·laboradores o projectes afins sobre temes en concrets, i ara mateix estem treballant amb el projecte de Good Praxis de l'Arnau Sala i de Lars Holdus, una guia per la resistència en la pràctica artística en el context de crisi climàtica, que penso que de fet han fet com alguna entrevista perquè hi ha com alguna cita al teu treball. Llavors, això, no? Com pensant des del col·lectiu, quin posicionament proposaries o penses que haurien de prendre com a col·lectiu d'artistes? Bueno, penso que com a col·lectiu és important col·lectivitzar la problemàtica i no individualitzar-la, però més enllà d'això és posar-se d'acord i en aquest cas, clar, jo penso que la resistència és amb qui està resistint, no? Perquè a vegades la resistència té una sensació que es queda una mica de, bueno, és com està resistint sobre una cosa que no es veu, no? Doncs no ataca exactament el que es veu, no? Doncs, per exemple, jo ho sé, anar a robar energia d'un centre de dades de Facebook que estigui instal·lat per aquí, saps? O anar... Bueno, també col·lectivitzar la resistència, que moltes vegades és molt, molt fàcil caure en lo individual, no? I entendre per què sento clar la cultura, com que és com, no sé, la gent com responsable, la societat, com... No sé, però jo crec que en aquests moments potser ens estan despullant tant de tot, de recursos, de... Bueno, ja ho sabeu, és treballar en cultura, treballar en cultura, que potser és qüestió de reclamar i anar
i qui va més, no? Que potser per què els hem de fer servir menys energia nosaltres, per què no en fem servir molta i que deixin, no? I que la balança d'energia, per què no els governs o per què no altres empreses no en fan servir menys, no? Es tracta de fer això ara mateix, de canviar una mica la balança d'ús energètic, però no sé, estic pensant molt en veu alta. I amb aquest tipus de preguntes és molt fàcil caure en el tòpic de sempre, no? Però la veritat és que no tinc una resposta que pugui arreglar gaire res. Simplement que això es va tornar a caure en lo individual, que és molt fàcil. I més enllà d'això, jo crec que és parlar molt i entendre molt el que he dit abans, aquests sistemes de manera holística, no només a nivell tècnic o material i polític, però també molt a nivell d'interessos de classe i de gènere. I de raça, etcètera. Sí, com entendre com des d'un enfocament com interseccional, no? Com tot es superposa, no són com qüestions que passen de manera aïllada o separada. Això com curiositat en relació al projecte es diu 16-2017, oi? El projecte que vas fer al Santa Mònica. Després del projecte, en el marc de l'exposició, va arrelar alguna cosa? Més enllà, sí. Bueno, això els hauríeu de preguntar a l'equip del Santa Mònica. Sí, n'hem parlat, però millor que ho expliquin ells. A veure, sí que me'n recordo que la Marina de producció em deia, ostres, que ara cada cop que veig una peça penso en tota l'energia. Vull dir que sí que hi ha alguna cosa que es va modificar, no? I sí que més que res que jo crec que es va canviar molt la metàfora, no? Vam poder crear un nou imaginari, no? Perquè els seus cervells funcionessin de manera diferent, no? I sí que han actuat en alguns sectors, però clar, jo això no t'ho puc dir, això els hauria... Sí. Bueno, però sí que és com aquest canvi de començar a veure també com aquesta part que potser abans quedava com més oculta. Una de les premisses de la peça per mi és denunciar molt que el canvi climàtic al final és una crisi cultural, no és una crisi climàtica, és una crisi de com ens relacionem amb tot. Amb el que ens envolta. Exacte, i és curiós perquè vull dir, un canvi en la manera que tenim de navegar al món o d'existir en el món, això es pot fer a través de processos culturals, no? Però quan es tracta de mitigar el canvi climàtic a nivell global, la cultura és que no està ni un segon pla, és que no és enlloc. I això és molt problemàtic perquè la classe encarregada, no? Política o que sigui encarregada de mitigar els efectes del canvi climàtic estan esperant una mega màquina, això ho he dit molts cops, que se'n passi diners i que se'n passi CO2 i escopir euros. I és així, no? És que estàs esperant això perquè és una manera molt determinística de veure el món i no és que la tecnologia ens salvarà perquè, bueno, també hi ha una part espiritual posada sobre la tecnologia, no? Que és una espècie de Déu que tampoc se'n parla gaire, però que aquesta gent espera que això, no? Que hi hagi un gran salvador, una gran màquina, no? Que ens ho salvi tot. I això no passarà. I justament era com recalcar molt això, que la crisi climàtica, crisi política, tots són crisis culturals, no? De com ens relacionar amb el món. I per navegar el món d'una manera diferent necessitem nous imaginaris i noves metàfores. Ja sé que queda molt tòpic, imaginaris. Ara ja no està tan de moda el tema dels imaginaris. Potser podem tornar a parlar, no ho sé. Es pot tornar a posar en circulació. No ho dic com algú bo, perquè molts cops quan les coses es posen de moda deixen de tenir el pes que haurien de tenir, però perquè es fan servir molt de manera massa supèrflua. Però vull dir, de maneres, no? I metàfores i maneres d'entendre el món, no? Com una mica el mateix que va passar. Sempre poso l'exemple del tabac, no? El tabac era una cosa que, bueno, es glorificava, era una cosa que no feia mal, va? I després es va veure al llarg dels anys que quan veus un cigarro no ho veus com algo, bueno, és com algo nociu, no? I sí que hi ha un canvi de dir, ostres, això em pot matar. Sí, és addictiu i continues fumant, però sí, i jo crec que això ens passarà, bueno, necessitem això, necessitem aquests canvis. Però han de ser de manera col·lectiva, perquè si també aquestes metàfores, com el que ha passat amb el que t'he dit, la campanya de màrqueting de la BP, ve d'un
grup social molt concret, amb uns interessos molt precisos, i està implementat amb una població, un percentatge de la població gegant, ja estem amb el mateix que estem fent, no? No tinc totes les respostes per res, jo només tinc idees i opinions. Són opinions. T'hem convidat per escoltar la teva opinió, Joana. No hi ha tanta pressió per donar com solucions, perquè solucions, bueno... Això sí que és una paraula molt grossa. No, solucions no. Solucions, bueno. Però molta gent que m'ha entrevistat això com que ho espera, no? I dius, bueno, és que jo no tinc. No, és conèixer com vius tu, no? Com a partir del teu treball, la teva recerca, que es fica molt com en aquests temes que són supercomplexos, perquè és això, no? Com no són estructures i maneres de funcionar i d'operar supervisibles, no? I que estan com m'explicaves abans, com ultraconnectades des de que tu fas això com un clic i l'efecte el té com a saber on. I qui ens està com això, com guanyant com tots aquests diners amb qualsevol dada. Per mi com és un món supercomplex, llavors era com conèixer com això, com la teva experiència i les opinions o reflexions que vas generant, i imagino també que van com evolucionant i canviant a tota l'estona. Sí, perquè vas entenent més coses i llavors, ho vas veient tot d'una altra manera, que està bé, Penso que la gent que no canvia d'opinió, sí, com que et tornes de pedra o de ciment, no? Sí. En fi, no, però hem de col·lectivitzar-nos, realment per estar juntes. I ens hem de ficar en política. És així. Sí.